Ai, home, ja està, home. Gràcies a Déu, home, ja està. Ara ja està, això, home. Home, s'ha de ser decidit en la vida. Perquè en realitat, home, si ho pensen bé, què en sabia jo de la vida? Què en sabia? Què en sabem els solters de l'estimació, de la compenetració, de la reproducció? No res no sabem, home, no res. Jo no res no sabia. Jo només menjava, només dormia, fumava en pipa tot el dia, només, home. Vas a parar, home. Pensar que hi ha tants ximples que fugen de la comoditat que ofereix una senyora. Jo, si manés, més ben dit, si manés més del que mano, perquè jo ja mano el meu, oi? Obligaria tothom a casar-se i demanaria 30 anys un dia el que ho posés resistència. S'ha acabat aquí, això. Ja es casarien, ja ho crec que es casarien. Farien tant el burro com fan la gent per les cantonades. Ai, estic molt content, molt animat, ja dic. He trobat una gran xicota, jo. Farà feliç, aquesta dona, ja ho veieu. Ja ho he vist de seguida, que em faria feliç. S'ha acabat allò de dormir sol, amb aquell llit tan gran, home. Aquell coixí que no s'acaba mai, home. Massa coixí per un home tot sol, allò. Ja ho crec, molt animat, ja dic. Ara que... Escolteu, potser ho precipitem, això, No ens esverem, ara, perquè tornar al matrimoni potser que no ens les pintem tan felices, que el matrimoni és per sempre, Caigui qui caigui, i peti qui peti. I una vegada estàs lligat ja pots anar a cridar ous a vendre, ja que no hi ha qui et deslligui, Saps? Meditem una miqueta i no ho precipitem, això. Mireu, el matrimoni, ens ho diuen els que fa temps que són casats, perquè ja ho sento amb aquestes converses anant pel món, oi? Els que porten anys de casats diuen, ja se sap, a còpia dels anys l'amor se'n va. Escolteu, ells ho diuen, nois, l'amor se'n va, Però ell es queda, Oh, carai! Si de cas que marxi tothom aquí, nois. No ho precipitem i meditem una miqueta, això. Mireu, el matrimoni us ho diu el mateix sacerdot el dia d'aquell sermó tan bonic que els hi fa el dia de la boda, que els hi fa, que és molt bonic. He anat a moltes bodes i m'ha agradat molt sentir-lo, però m'hi he espantat sempre. Perquè comença el capellà dient, fixeu-vos bé, els hi diu, capellà, el matrimoni és una creu, malament, no es pot començar un sermó així. Jo veig que hi ha molts nuvis que quan senten això no, ja ho deixarien córrer. El que passa és que ja està tot vigilat, no hi ha manera. I mireu, en les processons de Setmana Santa haureu vist que molts d'aquells penitents, pobrets, porten una creu al coll i la porten sols, vaja, per pesada que sigui. Doncs si serà grossa la del matrimoni, que han de ser dos a portar-la. Escolteu, és que li diuen al sant matrimoni, Sanctus Matrimonium, perquè és la institució que té més màrtirs, senyors. No, escolteu, nois, seguim amb el sermó, no el deixem al capellà, perquè a vegades l'escoltem i no ens hi fixem en el que diuen els capellans. Continua el capellà dient, fixeu-vos bé. I sobretot conformitat, resignació, que quan un estiri l'altre ronci. Escolteu, que ell mateix ho reconeix que aniran mal dades d'un moment a l'altre. El que passa, ja us diré què és el que passa, què és el que m'ha passat a mi, que et comencen a atabalar la família i els amics, que et surten cabells blancs i que has de fer un pensament i que aquí... I arriba un moment que et fiquen al cap al matrimoni encara que no vulguis. Aleshores ja quedes com atontat. No sé si els heu vist, aquestes persones que s'han de casar, que van pel carrer com esverats, pobrets, van com escopetejats, pobrets. Es revifen una mica, el dia de la despedida de solter, una mica només, que he anat a moltes despedides de solter, i tothom riu menys ell allà, No sé si no riuria molt més una persona si al cap d'uns anys pogués celebrar la despedida de casat. I després ve l'últim dia, quan el porten a l'església, allò és la traca final, allà es veu ben bé que el porten enganyat, aquell noi. Vinga allà, llums, flors, música, fotògrafos, tothom, pobret. Esclar, és necessari que no se n'enteri del que li està passant. Ara que de totes maneres no ens alarmem tampoc, no sortim espantats tampoc. No, de cap de les maneres, perquè el matrimoni també en té de coses boniques. Només faltaria, sobretot, frases boniques. Hi ha una frase que és molt bonica, molt agradable, que diu, és tan bonic ser dos en la vida. Esclar, sentiu això i us engresqueu, escolteu, és que és molt bonic trobar-se dues persones que s'estimin, que es compenetin, és molt bonic. Ara que jo no vull dir mal de la gent i gràcies a Déu no és que hi hagi molts casos, però és que hi ha alguns matrimonis que s'ho creuen que són dos, Oh, no, és molt trist, però és així, Que jo ara el corro aquest perill, Caso amb una xicota que al costat meu és una criatura, jo. Doncs qui no em diu a mi que mentre un dia estic allà amb el birret posat
no vingui un poc a vergonya i me li pinti Sant Cristòfol nano a mi. Jo compliré com Déu mana allà al Palau de Justícia, però qui m'ho agrairà a mi això? Vostès m'ho agrairan, que carai m'han d'agrair vostès. Altra feina tenen vostès. Seria molt trist que em passés a mi això, que sóc una persona sèria, un home honradíssim, un home que no he freqüentat, un home digníssim, d'una joventut saníssima. En fi, senyors, que sóc una persona que arribo al matrimoni i amb confiança els hi puc dir a vostès que em podria casar de blanc.